Imatges de la tempesta que han tingut avui de matinada, que a més d'un segur que ens ha aixecat del llit, una tempesta que ha vengut acompanyada d'aparell elèctric i també ha deixat algunes precipitacions molt minces, però sí que han recollit en torn 4 litres, 2 per metre quadrat en el cas de Mallorca. Ja dèiem, aquesta situació no s'ha de repetir les pròximes hores. I ara anant cap al Port de Maó, el dia d'avui, per veure un dia molt tranquil en aquesta illa. Sí que teníem aquests intervals de núvols en mitjans, com podeu veure que intervenia una mica d'ambient, s'ha anat estirant a mesura que ha passat la jornada i el protagonista, el vent de component nord, que ha bufat, de fet, avui, en el cas de Menorca, Maó, encara no han superat els 27 graus i ja ens troben quasi l'horari, on en trobaríem les màximes, ja dient que les temperatures en aquest sector no variaran gaire en vista demà. Bon dia, ens trobem a finals del mes d'agost i ja comença el temps de tenir aquests fenòmens meteorològics, aquestes tempestes, que sí que és veritat que avui teníem alguns. Teníem aquesta energia, aquesta humitat en les capes més baixes, però sí que ens ha faltat una miqueta d'aire fred amb altura per tenir tempestes una miqueta més contundents arreu de les illes. Però anem a començar, primer de tot, a repassar el que han estat les mínimes d'avui. Avui han pujat les mínimes. De fet, en el Mercadal de Menorca avui han tingut unes mínimes d'uns 23, 24 graus, també 22 en el Mercadal han quedat més frenades i sí que en el cas de Mallorca, en punts d'interior, sí que han pujat una miqueta les mínimes, ja no teníem aquests valors de 19 graus, sinó que ja han tingut nit tropical, si neu 21, que ha ratllat aquesta nit tòrrida, també fixeu-vos a la Serra del Fàbia. Ja hem assolit aquests 20 graus quan feia ja un parell de dies que no hi arribaven. També Banyalbufar 24, Campos 21. I destaca a les Pitiuses aquest ambient una miqueta més elevat. Nits tòrrides en el cas de Sant Antoni, també a Formentera, a l'aeroport d'Eivissa també han tingut aquesta nit tòrrida i també a Eivissa 24 graus. Sant Joan una miqueta més fresquetes, ja dèiem, apareix que ja seran els darrers dies de nits tòrrides en el cas de les illes. Sí que al setembre es podria reproduir alguna, però aquestes nits a poc ja es van apagant. Les mínimes avui vespre anunciem que baixaran tant a Mallorca com també a Menorca. Però al moment anem a repassar les fotografies que ens heu fet arribar correu electrònic i començarem amb aquesta de la tempesta que han tingut avui. Fantàstica fotografia aquesta de la tempesta que ens afectava avui de matí. I avui de matí el conèixer aquest ambient una miqueta enterbolit. El sol sortia ben definit per mort d'aquesta alta humitat que teníem a les capes baixes de l'atmosfera. Es desràpida aquests núvols baixos que han afectat, també ho ha fet en el cas de Can Picafort, ens indicaven aquesta alta humitat a les capes baixes de l'atmosfera, però a poc el dia s'ha anat estirant una miqueta i el Port de Pollença mirant cap a la possessió de Boquer, aquests núvols baixos que es passejaven també ho han fet a la Serra de Tramuntana. Aquest núvol baix tapava el Puig d'en Galileu. I des de Menorca, cada escorxada, fixeu-vos quina situació més plàcida teníem en aquest sector. En canvi, a les àrees exposades, aquest vent de nord, sí que teníem aquestes àrees de maró que afectaven la costa exposada. I acabarem el repàs des de la Dragonera amb aquesta fotografia. I ara anem a Itàlia, concretament a la regió d'Abruzzo, per veure aquestes imatges d'aquests cèrvols que han aprofitat les vacances de les famílies que es trobaven en aquestes cases. Han vist que tenien menjar per poder subsistir i s'han volgut instal·lar una sèrie de dies, generant molta expectació a la gent que passava en aquest indret d'Itàlia. Imatges curioses i també ben simpàtiques. No ens oblidar que compartim el món amb milions d'espècies i aquestes imatges solen ser ben recurrents. Anem a fer una ullada al mapa, les imatges de satèl·lit Metasat, per veure el que ha estat el dia d'avui. Tenim en general aquests núvols que afectaven el torn de les illes, però no han deixat precipitació, no tenien grans núvols d'entitat. Sí que destaca aquesta borrasca en el cas de l'Atlàntic, però pensant que no ens ha d'arribar a afectar. De moment, podem veure el mapa isobàric previst per les properes jornades i hem de veure que ja aquesta massa, aquesta vegetació càlida ja no és tan contundent, sinó que ja comencen a aparèixer colors groguents. Demà encara tindrem aquest passadís de vent de component nord i tindrem, com veus, aquestes isotermes en torn als 15-18 graus que garantiran temperatures molt suaus, temperatures normalitzades per l'època de l'any, fins i tot una miqueta per davall i a l'espera de veure dilluns una situació una miqueta indefinida perquè pensam que sí que podrien arribar
alguns ruixats. Ara tot d'una ho veurem, però de moment, per d'avui cap vespre, el que podem esperar és aquesta situació molt plàcida, sol arreu. Sí que les Pitiüses, les darreres hores, es podia passejar algun nivolat alt, algun nivol baix també en el cas de Formentera, temperatures sense gaires canvis. Ja ho deim, no s'ofriran gaires canvis avui cap vespre, i en el cas de Mallorca, molt de sol arreu també ho farà a Menorca, i alguns nívols baixos, aquests nívols baixos que han tingut durant el dia, es trobaran encara en altres darreres hores. I pel que fa al vent, sí que començaria a girar en el cas de Mallorca i Pitiüses ja a component est de llevant, i ho podria fer de manera moderada en el cas del sud de les Pitiüses i també algun cop moderat a la serra, a la vessant nord de la serra de Tramuntana. Pel que fa a demà, situació una miqueta més semblant, però amb alguns matisos. En el cas de les Pitiüses, demà sí que davallen una miqueta els termòmetres, 32 graus al ponent d'Eivissa, valors una miqueta més baixos del que han tingut avui, i aquest vent de component est que seguirà bufant, alguns intervals de nívols baixos que tindrem a primeres hores del matí, i també podrien afectar alguns nívols alts i mitjans que s'anirien passant al llarg del dia, però en general serà un dia que veurem el sol. També ho podrà fer en el cas de Mallorca, en pensar que les temperatures mantindran sense canvis o podrien davallar qualque grau en el cas del ponent de Mallorca. El nord de Mallorca i també el nord de Menorca, les temperatures no sofriran gaires canvis respecte a les d'avui, temperatures molt bones de dur, com han comentat, i aquest vent que seguirà bufant encara una miqueta de component est, i en el cas de Menorca sí que bufarà una miqueta la tramuntana, per allà serà de manera fluixa, i les àrees de maró les tindrem al nord de cada una de les illes, aquests restes, volíem dir. I pel que fa a l'abans de previsió, ja deim, pareix que serà una setmana una miqueta variable. En el cas de dilluns ho hem d'anar confirmant, recomanant seguir les properes informacions del temps, perquè és una situació una miqueta incerta. Sí que pareix que ens voldria visitar alguns nívols que podien deixar algunes precipitacions, acompanyats de tempesta preferentment en el cas de Mallorca, també a les Pitiüses, temperatures sense gaires canvis, i pel que fa a dimarts, una situació molt més estable, pujada una miqueta del termòmetre i nívols una miqueta menys aparents en aquest sentit, alguns nívols que decorarien l'ambient, i dimecres veurem també, podrien tenir uns nívols més espessos, més compactes, però de moment pareix que no esperen precipitació per dimecres. I d'allò ho veus, aquest cap de setmana marcat per la temperatura ben agradable, tant avui com també demà diumenge. Nosaltres de moment ho deixem aquí, tornem més tard amb informació meteorològica, i que passeu molt bon cap vespre.